el meu primer contacte amb la realitat de la professió. Tal com ha comentat la Yolanda, és una professió que entusiasma i condiciona una manera de ser. Entre les diferents activitats que vaig estar realitzant com a alumna, una d'elles va ser l'assistència a les reunions del grup l'any 2002. Era evident les ganes de compartir experiències i la necessitat d'un espai de trobada. A partir de l'any 2004 vaig formar part activa del grup ja com a professional. Estava en aquell moment treballant a dues residències de Vilafranca, l'Anglada Via i la Mare Ràfols, i bé, el treball social des de l'àmbit residencial és força aïllat i les reunions del grup em van permetre relacionar-me amb la resta de companyes de professió, conèixer diferents àmbits d'intervenció i compartir experiències, tal com es coincideix amb l'objectiu general del grup. Fet que va afavorir la coordinació a l'hora de treballar casos amb l'Hospital Comarcal i serveis socials. Al llarg d'uns anys, per temes laborals, no vaig poder assistir a les reunions, però sempre vaig mantenir el contacte a través de les actes i la coordinació amb les companyes. Sens dubte, crec que el grup de treball social ha afavorit que la coordinació entre els diferents serveis de la comarca sigui àgil i fluida. I ha facilitat el treball social en xarxa al territori, millorant així l'atenció cap a l'usuari. Un fet evident és la quantitat d'experiències que avui s'han presentat i el fet de poder commemorar aquests 15 anys de treball. Tal com ens va orientar el Col·legi de Treballadores Socials, el grup ha de tenir dos representants, les quals fan tasques organitzatives i de gestió. I aquesta representació va canviant, segons vam establir la normativa interna, cada 2 anys. A continuació us faré una mica de pinzellades de les activitats més rellevants en les que el grup ha organitzat o ha participat. Els primers anys es va col·laborar a l'organització de la Jornada de la Sorceguesa, l'any 2005, que s'organitzava des de la Comissió Municipal per al Benestar de les Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Vilafranca i es va fer una guia de recursos de serveis socials de la comarca. L'any 2006 es va participar en l'organització de la tercera jornada de grups d'ajuda mútua i el 2007 es va participar en la quarta jornada de grups d'ajuda mútua. Cal dir que sempre en aquestes jornades hem comptat amb la col·laboració i amb l'experiència de la Dolors Álvarez, que aquí està present a la taula, i l'any 2008 es va organitzar una formació relacionada amb la llei de dependència que ens la va fer la referent del territori en aquell moment, l'Arantxa Rodríguez, que també després la podem escoltar. Tal com ha dit la Yolanda, la temporalitat de les reunions és actualment mensual, excepte els mesos d'estiu, i hem mantingut el primer divendres de mes, i l'horari és de 12 a 2. L'espai de trobada en un primer moment era rotatiu amb els diferents serveis i recursos de la comarca. Esporàdicament ens trobàvem aquí a l'Escorxador. Durant l'any 2008 ens vam trobar a la seu de serveis socials allà al carrer dels Ferrers i a partir de l'abril del 2009 ens tornem a reunir aquí a l'Escorxador. L'any 2010 una de les activitats més rellevants va ser la creació d'un logotip, per això vam contactar amb l'Escola d'Art Arsenal d'aquí a Vilafranca i ens ha sigut representatiu, creiem, el mostrar-vos com l'alumna que va fer aquest treball. Us llegiré de manera literal com ella va fer aquest treball. Després de fer una mica d'estudi dels treballadors socials, vaig començar a pensar en el que volia representar i transmetre amb el logo dels treballadors socials. Volia transmetre confiança, seriositat, ajuda, familiaritat. Al principi de tot, només vaig aplicar una paraula d'aquestes al meu logo, però a mesura que anava avançant, n'anava afegint més. Finalment, vaig creure que les coses que volem expressar es poden representar amb colors. Els colors tenen una força comunicativa molt gran. Un efecte psicològic molt important en la comunicació visual i artística és la sinestèsia. Es produeix una sinestèsia quan la visió d'un color provoca una sensació que s'associa a altres coses. Llavors vaig voler jugar amb els colors que més o menys lligaven i li donaven força a aquest logo. I finalment aquest va ser el resultat. L'autora és la Georgina Soler Canals. Ens hauria agradat avui que estigués aquí entre nosaltres, però per motius laborals està a l'estranger. Una mica donant continuïtat a la cronologia, des del 2010 i fins al 2012, o millor dit, ja ben entrat el 2013, el grup, com a tal, continua estant. Però no podem pas oblidar i amagar
que també hem passat com a grup alts i baixos, i en què l'activitat com a grup, en determinats moments, ha vist una davallada en el seu ritme. Han estat períodes d'avançar més lentament, o millor dit, d'estar en una fase de manteniment, o simplement d'estar. En aquest punt, cal dir que també es van començar a donar determinades característiques com la poca assistència a les reunions, la puntualitat, ens semblava una disminució del compromís i altres circumstàncies. Tot entrant en una etapa més difícil, més inestable i o etapa de crisi. A partir d'aquí, i si em permeteu, baixada de ritme, la situació va generar en els participants la idea d'elaborar una normativa del grup. Amb aquest nou objectiu comú, el qual es va fer extensiu a tots els membres, es va iniciar una dinàmica de treball i de canvi i definitivament, el juny del 2013, va ser aprovada la normativa interna de funcionament del grup. L'aprenentatge i el créixer com a grup ens ha dut a nous plantejaments, nous objectius i nous reptes, i com no podria ser d'altre, i també a la incorporació de les noves tecnologies i formes de comunicació. Avui també ens fa especial il·lusió poder-vos presentar la nostra pàgina web, encara en una fase primerenca i de construcció, però que pretenem que esdevingui una eina més de comunicació, coneixement i de relació entre professionals, persones i entitats. Aquesta és la web. Sí, ensenyem la web. Està encara en una fase primerenca de construcció, hem incorporat alguns continguts, però penjarem, esperem poder penjar tots els pòsters que s'han presentat a la jornada, vale? I a partir d'aquí li anem donant més forma i més contingut, no? Tot just una eina que hem començat a iniciar i que estem treballant en ella. Afegim l'àudio aquí? Sí, ara. Com us havia dit al començament, Eulàlia ens ha deixat unes imatges. Què? Ara. La pàgina, vols dir? Sí. Ara te la passo. Aquesta. Ah, l'adreça. Sí? Bueno, aquesta documentació. Això encara no està preparat. No està penjada. Estarà després. Ja està? Sí? Ara us passaré aquestes paraules que ha deixat Eulàlia per donar pas després a Dolors, eh? A veure si surt bé. Hola, bon dia. Per motius de salut, a nosaltres, però gràcies a les meves companyes i a les noves tecnologies podrem compartir una estona. Podria parlar amb vosaltres sobre el tema de la crisi, de les crisis que vivim els grups. La crisi, tal com diu la Dolors Álvarez, professional, especialista en grups de joventut mútua i que avui tenim l'honor que estigui a la taula de la història del grup de l'Alt Penedès amb nosaltres, ella hi és perquè ha compartit durant tots aquests anys la nostra trajectòria mitjançant jornades i mitjançant diferents formacions. Ella sempre ens diu que la crisi és una oportunitat per créixer i per millorar. Què vol dir crisi? Vol dir entrar en conflicte, però gràcies a que hi ha una convivència. La convivència fa que ens replanteixem coses, que podem compartir-les, que puguem viure-les entre tots nosaltres i compartir les nostres dificultats, les nostres limitacions. Fent d'aquesta manera, el que fem és que sumem totes les nostres potencialitats i deixem de costat les nostres limitacions i ens sentim més forts. Gràcies a que creiem en els grups, podem tirar endavant com a professionals, podem ajudar els nostres usuaris, podem ser més bons professionals i podem també tirar endavant les nostres entitats de les que formem part. Gràcies a tot això, nosaltres avui celebrem 15 anys com a grup, com a treballadores socials, gràcies a la fidelitat, a la constància i a la professionalitat de totes les persones que formem aquest grup. Però també és de dir
que gràcies a totes aquelles persones que estan participant o que han participat en els diferents grups del col·legi i comissions del col·legi. Som un col·lectiu de professionals potents, amb moltes potencialitats, amb moltes qualitats, i hem de creure, i una d'elles és el treballar en grup. Hem de tirar endavant. Senzillament ara el que vull és acomiadar-me de vosaltres, enviar-vos una abraçada molt forta, molt especial, i dir-vos que físicament, de forma presencial, no el puc ser, però com totes sabeu, en ànim estic amb vosaltres i seré sempre. Una abraçada. Des del grup, ens queda això, no? Des del grup de treball social de l'Alt Penedès, agrair a tots els professionals que hi han passat, que hi han participat, que han col·laborat, alguns per poc, altres per molt, altres hi han passat de puntetes, però que en definitiva la suma de tots i totes ens ha permès que avui puguem celebrar aquests anys d'història del nostre grup de treball social aquí a l'Alt Penedès. No? Com a tal, no? I com a celebració, doncs, també hem volgut comemorar amb un pastís, no? D'aquests 15 anys. Potser tenim tots els detalls. Ai, que bueno. Està al revés, no? Està al revés. Al revés. Home, que pugin tots els detalls. Què volem fer? Digueu, demaneu qui voleu. Demaneu. Que pugin, no? Qui vols que pugi? Qui vols que pugi? Vull posar més bé? Que pugin totes les organitzacions, no? Pugin català. Totes les organitzacions, sisplau. Totes les organitzacions. És un moment, home. Hombre, que me hago. ¿Ya está? Ahora sí. Ya está. Acabem amb Dolors Álvarez, que ens farà la presentació. Bueno, com a professional i formadora de grups. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, per mi és un honor estar aquí entre vosaltres en aquest espai que és un dels espais per a mi molt familiar d'aquí del Penedès. Jo diria que vull agrair a tota l'organització, volia tindre un, però ja ho heu tingut amb aquesta presència de la Maria Eulàlia aquí, aquest agraïment també a la Maria Eulàlia que va posar la llavor perquè avui estéssim tots aquí i poguéssim haver compartit tot el que hem compartit, o sigui, perquè veieu com un llavor d'una professional que es posa en contacte amb un altre professional i aquest amb el de l'administració aconsegueixen organitzar aquest tinglado, no? Vull dir, a veure, és una potència que tenim com a professionals que penso que ens ho hem de valorar una mica més, eh? I bueno, arran de tot això, jo el que volia dir que per a mi el treball social ha sigut sempre compartir i compartir la meva experiència en grups. Jo vaig tenir la sort l'any, jo portava 35 anys a l'Ajuntament de Barcelona, bueno, m'he jubilat l'any passat, o sigui que estic recient jubilada, anticipadament, ho dic perquè encara
Encara no lo acepto, encara, eh? Encara estic una mica en la transició. Eh? I el tema dels grups i aquesta experiència és la que tracto de compartir amb tots vosaltres i de transmetre. L'any 90, o sigui, els anys 80, jo vaig entrar a l'any 80 a l'Ajuntament de Barcelona, faré una breu, en aquells moments vaig entrar com a treballadora social, atenció primària, va ser l'inici dels serveis socials d'atenció primària als municipis. Jo dic que sempre he tingut la sort d'estar en els inicis de les experiències, no? I en aquell moment vaig estar 5 anys i després ja vaig estar com a directora de centres cívics durant 10 anys. A partir d'aleshores, amb aquesta història de la descentralització, no descentralització, li deien privatització, el que passa que tenia una altra paraula, que van dir que era una externalització. Jo vaig ser la primera funcionària externalitzada de l'Ajuntament de Barcelona. Tinc l'honor d'haver-ho sigut. I va ser perquè jo estava llavors de directora a casa Lizalde, tenia contacte amb la Francina Roca, que havia sigut la meva cap de pràctiques quan jo estudiava al Camp de la Bota, i ella estava llavors a Salut Pública de l'Ajuntament de Barcelona i començaven a crear el que es deien els grups d'ajuda mútua entre associacions de salut. Ella des de la plaça Lesseps no tenia espai per encabir-ho i em demanaven a mi si els podien encabir a la casa Lizalde. Allà vam tenir la sort també de participar en l'inici de lo que van ser i són les associacions de salut i grup d'ajuda mútua aquí en el nostre país. Us ho faig molt breu. Aleshores, en la meva externalització s'externalitza el servei i per tant les associacions deixen d'ocupar espai allà perquè llavors ja tenien que pagar i llavors els van buscar la vida. Jo vaig anar a parar a Torre Jussana, com tots alguns de vosaltres sabeu, que va ser també l'inici d'un servei per a ajudar les associacions de la ciutat de Barcelona a organitzar-se millor. Per a nosaltres va ser la primera Clearing House de Barcelona. La Clearing House era la casa de llum que existia a nivell de tot el món, on hi havia organitzacions públiques que ajudaven a crear associacions de salut o de suport social i a partir d'aquí, a partir d'aquests grups d'ajuda mútua que ajudaven a crear els professionals, esdevenien les associacions. Jo vaig tenir la sort de participar amb Francina Roca en aquell inici trasllat del seu servei a Torre Jussana i a partir d'aquí vaig anar aprenent al seu costat com funcionava aquest tema. No? Ella es va tenir que jubilar, també li va arribar la seva hora i jo vaig entomar el relleu. En aquest relleu per mi ha sigut la major experiència com a treballador social que he tingut en aquests anys. I gràcies al grup d'aquí de l'Alt Penedès, en aquells anys que ja vam començar a fer una formació per professionals, però que també es va escapçar, és a dir, el 2002, ja teníem unes 200 associacions amb una pàgina web a l'Ajuntament de Barcelona a les quals donàvem serveis. Però allò es va matar, o sigui, es va tancar. En aquells moments l'Ajuntament va considerar que no feia falta personal per continuar amb aquest tema i nosaltres vam ser altre cop externalitzats o tindre que buscar-nos la vida dintre de l'Ajuntament. En aquell moment això es va mantenir i ho vull dir avui aquí, en la reflexió i l'estudi que he preparat aquests dies, s'han mantingut els grups gràcies a les persones d'aquí de l'Alt Penedès. Jo diria que són els únics treballadors de tot Catalunya que han treballat en grup. I bueno, vull felicitar-vos des d'aquí i que sí que una mica, jo us volia, havia preparat una mica de rotllo, però que el sintetitzaré o intentaré sintetitzar-ho al màxim, perquè m'heu demanat que parlés sobre grups i sobre els beneficis d'aquests grups. Actualment tenim la gran sort que la gent que vulgui aprofundir sobre grups d'ajuda mútua, el Col·legi de Treball Social ha apostat també per donar formació a tots els professionals en aquest tema. També hem creat un grup de treball i qualsevol professional que vulgui venir està ara ben rebut i a més el col·legi t'ha obert dins de la pàgina web
el que es diu la intervisió, és a dir, que qualsevol que tingui, que porti un treball en grup i el vulgui consultar, està obert i gratuït a dins del col·legi. És un breu que us ho volia fer saber. Per altra banda, bueno, fent reflexió en tot el que hem parlat avui, jo havia fet un símil de preparació entre d'on venim, on estem i on anem. Intentaré sintetitzar-ho tot el que podré. En el sentit d'on venim, tots els treballadors socials, almenys de la meva generació, venien d'una formació o tenim una formació que ens ha ensenyat a treballar a nivell individual, a nivell de grup i a nivell amb la comunitat. Això en aquests anys de creixement ens hem vist una mica limitats. El servei s'ha anat ampliant i actualment l'encàrrec, és a dir, venim d'un encàrrec, quan es van crear els primers serveis socials d'atenció primària, venim d'un encàrrec, els primers ajuntaments democràtics, que era un encàrrec veïnal. Els ajuntaments van crear els serveis socials perquè els veïns volien que es creessin aquests serveis que foren democràtics, que estiguessin dintre de la comunitat. Llavors, això es va crear en el seu moment, les comunitats veïnals hi van participar, però a poc a poc això ha esdevingut una cartera de serveis, s'ha anat creant recursos, tal, fins que actualment jo veig que és una mica una administració d'uns recursos socials i que el treball en grup és molt difícil perquè l'encàrrec ja no hi és, salvo en petites i comptades ocasions i salvo en un voluntarisme que molts de vosaltres teniu. Aquí us ho llegiria una mica. Deia, el treball social grupal que es fa actualment és pur voluntarisme vocacional, comporta una sobrecàrrega de feines dels professionals que hi creiem, que coneixem i que valorem els beneficis que han obtingut les persones que hi han participat. El grup de Vilafranca és una mostra, aquí hi ha moltes experiències interessants i també en aquests moments des de les institucions no hi ha l'encàrrec i per tant això també ho dificulta i jo penso que també tots nosaltres tenim una responsabilitat que moltes vegades és la por que tenim a treballar en grup. O sigui, ens hem acostumat que és més fàcil treballar a nivell individual. Sembla que no ens exigeix tant. I a més ho tenim molt pautat i tenim una metodologia feta. El treballar en grup ens esperona moltes vegades a que poguéssim estar valorats per altra gent, no? I per tant, això és un dels temes que tenim amb molta dificultat i jo us he de dir que les treballadores socials són els treballadors que més coneixem la realitat social de cada territori i tenim molt a dir a nivell social. No l'ha dit a nivell comunitari i no l'ha dit a nivell de les polítiques econòmiques i socials que es fan en aquest país. I per tant, tenim l'obligació i l'ètica professional de fer sentir les nostres veus. I jo us animaria molt, vull dir, he volgut fer una mica el discurs o la participació aquesta sobre un símil entre els grups i diguéssim la nostra experiència, no? En els grups, diem, en els inicis dels grups, quan iniciem un grup, és un moment d'enamorament, és un moment d'expansió, és un moment de creació, no? I tenim molta il·lusió. Això jo ho comparava en l'inici del grup d'aquí de l'Alt Penedès i també l'inici dels serveis socials que jo vaig viure als anys 80 i que molts de vosaltres hi vam viure, no? I on estem ara seríem en una etapa, jo diria, quasi de crisi. Estem en una crisi, l'economia, la política, tot això que ens explicava el Jaume Botell, ens ha portat a una crisi. Hi ha un col·lapse del sistema, que això és molt més fort encara. Per tant, és una etapa que jo proposo que sigui, a part que avui és un dia de celebració i no vull entristir aquesta realitat, però diríem que és un moment també de revisió i de reflexió dels objectius que cada un de nosaltres, personal i professionalment, tenim. I llavors jo encoratjo moltíssim que
fent una reflexió, avui no és el dia, però us encoratjo que cadascú ho fem en els nostres estaments, en el nostre col·legi professional. Jo crec que tenim molt a dir, perquè ja he dit que tenim el coneixement pam a pam del territori de Catalunya, i crec que això ho hem de fer arribar, via on sigui, no? Llavors, parlant també del tema de... Bé, jo dic sempre, les crisis són moments, i això també ho diem amb els grups, són moments per a... són oportunitats, això ja ho diuen, la cultura oriental ho diu, són oportunitats. Els xinesos diuen, davant d'una crisi, no ens hem de jupir, al contrari, és una oportunitat, és un positiu com han de valorar, no? I veure què és el que hi ha de positiu. En aquests moments tenim un gran recurs humà, moltes institucions, i tenim la nostra força, no? Llavors aquesta ha de ser el mirar com reorganitzar-nos millor i com ordenar millor aquest territori. Vosaltres aquí al nostre tenim unes experiències extraordinàries i que jo desitjaria que això es fes extensiu a tot Catalunya. Aquest seria el desig final meu d'aquesta intervenció. Extendre aquesta experiència grupal, professional i comunitària a totes les comarques de Catalunya. Aquest és el meu desig i és el que deixo aquí al costat d'aquest pastís avui. I a veure si dintre de 15 anys ho tornem a valorar i veiem que aquí això se'ns ha fet petit i necessitem el Palau Sant Jordi, com a mínim. Llavors, ells m'han demanat que us parli molt dels beneficis que té el treball en grup i, bé, a títols només de 4 idees, no? Tots sabem que el treball en grup ens estalvia costos en sanitat, en assistència social, en recursos socials, en farmacologia. Clar, potser això en la farmacologia no és bo dir-ho, però jo ho dic i tots ho sabem. Es poden gastar d'una altra manera millor els recursos públics. Tots sabem que quan treballem en grups i tenim les experiències, alguns d'aquí, les persones han deixat d'estar tan malaltes, han estat de visitar tants metges, han estat de passar tantes depressions i el fet de contactar amb una altra persona, això els ha ajudat a superar les seves crisis. Actualment hi ha unes companyes de... em sembla que són de Lloret de Mar, que han tingut una experiència amb aturats, fer grups amb aturats de llarga durada, homes i dones. Amb la valoració final d'aquestes persones va haver una de les frases que em va sobtar i que jo vull transmetre i compartir amb vosaltres. Deien, una home deia, gràcies al grup jo he recuperat la meva dignitat com a persona. En fi, això... imagineu l'estalvi i la riquesa que això pot suposar per aquella persona i per d'altres, no? Jo us encoratjo i us transmeto la sort de poder tenir aquesta visió. Després, un altre dels temes era l'ajudar a crear xarxes socials. El benefici del treball social en grup és això, ajudar a crear xarxes socials. La majoria d'associacions que tenim de salut, els del FEMER, els de l'anorexia, la bulímia, els del càncer de mama, etcètera, etcètera, les de dol, de dol, són tot entitats que van néixer, que jo vaig tenir la sort de veure com naixien d'una, dos, tres persones que es trobaven en un mateix problema i que han generat aquesta xarxa. Vull dir que mireu els beneficis dels grups. Les persones usuàries dels nostres serveis es tornen persones actives, participen en el seu procés de resolució de problemes. Ja no són persones dependents, ja no estem només treballant en donar uns diners, en donar un recurs, sinó en que aquestes persones han de retornar alguna cosa a la societat. Hem de ser tots col·laboradors i copartícips del que rebem. Jo sempre dic que ha d'haver un equilibri entre el donar i el rebre. Si no anem bé, si no estem los de arriba, los de abajo. Unos somos los buenos, los otros somos malos. Llavors, crec que això ha d'haver un nivell d'igualtat i que també forma part d'aquesta reflexió que us volia dir. Enriqueix de coneixements, s'aprèn a compartir i ens tornem més tolerants. I sobretot, adquirim més coneixements i habilitats socials. Podem treballar tant a nivell grupal com ciutadà, com en grups de treball com aquests,
Y también de una otra manera, el vuestro grupo ha creado y ha sido un ejemplo de trabajo social profesional y seguro que vosotros también tenéis muchos de estos beneficios. Yo, a título también de reflexionar, he apuntado aquí algunos de los beneficios que yo he visualizado en la vuestra tasca. Dic que sortir de l'individualisme en què cada un estava o de l'espai institucional que cadascú ocupa laboralment és una cosa que és còmode, tots ens costa sortir de la nostra caseta, a vegades ens fa por, però estic segura que totes vosaltres, a més aquí ens ho heu demostrat i ens ho heu compartit avui, he après uns beneficis importants d'aquests grups és que heu intercanviat informació, experiències de treball, recursos i coneixements. Heu tingut una mirada diferent de la realitat individual. La mirada que actualment teniu del treball social aquí en aquesta comarca és diferent d'altres comarques que no han tingut aquest treball grupal. Heu ampliat també l'objectiu i la visió cap a dins i cap a fora. Segur que heu crescut com a persones, també com a professionals, heu fet un aprenentatge personal. Heu tingut que ser també més tolerants. Tolerant no és imposar del meu criteri, sinó deixar el meu per anar a buscar el de l'altre. Això és tolerància. Heu empatitzat, és fer, o sigui, jo dic, empatitzar per a mi és fer un esforç per escoltar l'altre, per entendre tot el seu món, sense que el jo s'imposi sobre els altres, ni per la força verbal, ni per maniobres manipuladores, de rols boicotejadors o d'aliances o de lluites de poders que en els grups de treball i en els grups que tenim amb els usuaris moltes vegades ens hi trobem. També ve que algun dels beneficis ha sigut la creativitat per proposar recursos, accions que milloren les necessitats socials actuals i de futur. El compromís cap a la comunitat professional, social i comunitària. També el benefici de compartir la vostra experiència aquí i avui i també el de replantejar nous objectius que avui també s'han assenyalat. Poca cosa més, us volia comentar això, que aquesta etapa és una etapa dura, o sigui, el tema de la reorganització, el tema de la crisi i de la reordenació del nou sistema, jo sempre dic que és una etapa dura però necessària. És crucial si no volem que el sistema desapareixi o perdi tot el seu sentit d'origen. És una etapa d'esporga, d'esperonar. Aquí al Penedès sabeu molt bé què cal fer a les vinyes perquè doni bons fruits. És un símbol que m'ha vingut per compartir amb vosaltres. Moltes vegades en els moments de crisi ens obliga això, a esperonar, a netejar aquelles coses que hi tenim una mica d'apego, però que pel bé comú hem de millorar. I llavors dir cap on anem. Jo dic que l'etapa de cap on anem ha de ser una etapa de cohesió, de maduresa, el mateix que diem en els grups, no? Agilitat d'accions i eficàcia global. La meva proposta vol tornar a recordar els orígens i reforçar coneixements de la realitat social que tenim com a professionals del treball social. Creure en els nostres principis. No sé cap on haurem d'anar, però penso que amb els orígens i els nostres principis és el, diguéssim, el termòmetre, la direcció a la que cal seguir. Hi ha un tema que s'ha de millorar el marc legal. Nosaltres en tenim un de marc legal aquí a Catalunya. Tots ho sabem. Després de l'inici dels serveis socials a l'any 1980, el 2007 s'aprova la llei de serveis socials i realment diu els serveis socials bàsics tenen un caràcter polivalent comunitari i preventiu. D'entre les funcions que assigna els serveis socials hi ha la de detectar les situacions de necessitat personal, familiar, comunitària i de l'àmbit territorial. Aquest és el nostre marc en aquests moments legal, però vigilem, estiguem atents perquè hi ha un altre marc que ens imposen des de Madrid, que ha aprovat el govern de Madrid i que és la implantació de les polítiques de la reforma de l'administració local. I que preparant això, vull dir, he repassat, i us convido perquè jo també ho he fet, la revista de treball social
la 203, sobre treball social comunitari, que por favor, que us ho mireu i us ho repasseu, perquè també apunten moltes idees per a aquesta reflexió comuna. El llibre del col·lapse del sistema de Jaume Botell, que també el va presentar al col·legi, i hi ha també una de les frases del Joan Subirats, que va presentar a l'entrega de la medalla d'or del col·legi d'aquest any, que és sobre les desigualtats i treball social. Vells i nous problemes, velles i noves respostes. Són documents que també us apunto per a aquesta reflexió. I en quant a aquesta llei que tenim una mica sobre el cap, malgrat hi ha professionals que diuen que això no s'arribarà a implantar, tant de bo, però ja hi és, i que hem d'anar en compte, i és que està buidant de contingut als municipis tota la feina que han fet fins ara del treball d'atenció social, comunitària, grupal, individual. Segons diu, diu que les polítiques de reforma de l'administració local aprovades pel govern d'Espanya, que preveuen la transferència de les competències en serveis socials d'atenció primària a les comunitats autònomes i diputacions, i desapareixen i redueixen les funcions dels municipis que treballaran només amb l'avaluació i informació de situacions de necessitats socials, d'emergència i d'atenció immediata a persones en risc d'exclusió social. És a dir, que d'una llei que tenim, que és un marc de referència de treballar encara en la comunitat, ens estan imposant això. Ho dic perquè estiguem al tanto i anem en compte per el que se'ns ve al darrere, no? Llavors, ja aquest encàrrec laboral hauria d'estar basat en donar suport a les persones, que és el que hem parlat aquí, que no podem perdre de vista que tenim un objectiu tots, que són les persones, en donar suport a aquestes persones en els seus canvis socials des d'una mirada global i des d'una mirada molt més equitativa i justa. Això ara més llarg, però em sembla que ja m'he menjat el temps. I ja dic, acabo i m'agradaria desitjar aquest desig que poso sobre la taula i que deixo aquí tots, que aquesta experiència de treball grupal i aquesta experiència que continuarà de treball grupal en aquesta reflexió i visió d'objectius, pugui ampliar-se, aquest és el meu desig, a tot Catalunya. Moltes gràcies. Donem pas a les conclusions i em sembla que ens hem posat a l'hora, no? Reflexions, últimes reflexions. Reflexions i conclusions. No, conclusions no n'hi ha. Aclariu-vos. Reflexions. Sí, voy.